disposem a viure el Via Creu, una devoció ben arrelada en la pietat cristiana. Voldríem que fos una estona de pregària. Sant Ignasi, en la seva experiència dels exercicis espirituals, ens parla de fer pregària amb aplicació dels sentits. La mirada, l'oïda, els sentits interiors. És una veritable pregària de contemplació. Per això aquest any ens hem animat a posar-hi també unes imatges que ajudin a entrar cap endins del text, des de la pietat fins a la realitat d'avui. Senyor Jesús, ens disposem a seguir el teu camí de la creu. Ajuda'ns a contemplar i agrair la teva fidelitat total a la missió que el Pare t'ha confiat, a saber descobrir en cada paraula, en cada passa i en cada gest l'amor amb què has fet les coses per tots nosaltres. Volem fer-ho també en companyia de Maria, la plena de gràcia, ara plena de dolor, contemplant el dolor de tantes persones que viuen la malaltia que aquests dies ens colpeja i viuen també la pèrdua de persones estimades. Primera estació. Jesús prega a l'hort de les oliveres. Llavors, Jesús arribà amb els seus deixebles a una propietat anomenada Getsemaní i els diu: «Seieu aquí mentre vaig allí a pregar». Prengué Pere i els dos fills del Zebedeu i posà tot trist i abatut. Ell s'avançà més enllà i es prosternà amb el front a terra i pregava: «Pare meu, si és possible, que aquest calze s'allunyi de mi. Però no es faci com jo vull, sinó com tu vols». Després va cap als seus deixebles i els trobà adormits. En ple combat interior, Jesús prega i s'adreça als seus, a nosaltres, amb aquest avís amical. Vetlleu, pregueu i estigueu desperts. Senyor, ajuda'ns a pregar amb assiduïtat, cercant sempre de complir la teva voluntat. Segona estació. Jesús, traït per Judes, és detingut. Encara parlava Jesús, quan arriba Judes, un dels 12, amb molta gent armada d'espases i garrots. Venien de part dels sacerdots i dels notables del poble. El qui el traïa els havia donat aquesta senyal: «És aquell a qui jo besaré. Deteniu-lo». Immediatament s'acostà a Jesús i li digué: «Déu te guard, mestre», i el besà. Llavors
detingueren a Jesús. Qui segueix Jesús no pot pas viure de qualsevol manera. Podem fer-nos enrere del camí generosament emprès. Pot minvar en nosaltres l'amor i l'esperit de servei a Déu i als altres. Podem passar de la senzillesa a l'orgull, de la sinceritat a la hipocresia. Com diu Jeremies, què hi ha de més misteriós que el cor de les persones? Senyor, ajuda'ns a viure sempre fidels a l'amistat que Tu ens ofereixes i que el Teu esperit de veritat ens acompanyi sempre. Tercera estació. Jesús és condemnat pel Sanedrí. Diu Marc: s'endugueren Jesús al palau del gran sacerdot. Llavors Caifàs s'aixecà, es posà al mig i preguntà a Jesús: «És tu el Messies, el fill d'aquell que és beneït?» Jesús respongué: «Sí que el soc. I veureu el fill de l'home assegut a la dreta del Totpoderós i venint enmig dels núvols del cel». El gran sacerdot s'esquinçà els vestits mentre cridava: «Quina falta ens fan els testimonis? Vosaltres mateixos heu sentit la blasfèmia. Què us en sembla?» Tots van sentenciar que mereixia pena de mort. Senyor, quantes sentències injustes han condemnat els més febles a viure una vida perseguida, empresonada. Són molts els innocents que han de sofrir els efectes d'una societat sense pietat que ignora els problemes dels més desprotegits, dels més pobres. Senyor, ajuda'ns a ser fidels a la veritat, a dir sí quan és sí. Quarta estació. Jesús és negat per Pere. De l'Evangeli de Mateu. Els que eren allà s'acostaren i digueren a Pere: «És veritat que anaves amb ell». Se't nota fins i tot en el parlar. Ell es posà a proferir malediccions i juraments, assegurant que no coneixia de res aquell home. En aquell moment canta el gall, i Pere es recordà que Jesús li havia dit: «Abans no canti el gall, em negaràs 3 vegades», i així va ser fora plorar amargament. Sovint, la feblesa humana i la por ocupen en la nostra vida el lloc que li correspon a l'Esperit de Déu.
Aleshores vivim com si no haguéssim conegut mai el Crist, com si, indiferents a nosaltres, no hagués format mai part del nostre cor. Per sort, la seva mirada ens fa tornar a dins nostre, reconèixer el nostre pecat i tornar a començar. Senyor, perdonats per la teva mirada, ajuda'ns a confiar sempre en tu. Cinquena estació. Jesús és jutjat per Pilat. Lluc ho explica. Llavors s'alçaren tots i dugueren Jesús a Pilat. Pilat l'interrogà: «Ets tu el rei dels jueus?» Ell li respongué: «Sí, teniu raó». Pilat digué als grans sacerdots i a la gent: «No trobo res en aquest home per a poder-lo inculpar. El castigaré i el deixaré anar». Però ells insistien amb grans crits que el crucifiquessin i s'imposaven a força de cridar. Llavors Pilat es decidí a concedir-los allò que demanaven. També nosaltres, com Pilat, a vegades som covards. Fem el sord el que ens diu la nostra consciència. Diem i fem el que ens resulta més còmode, el que la majoria diu i fa, el que els crits de la injustícia, dels prejudicis, de la violència s'acaba imposant. Sepultem la veritat amb la mentida, la raó amb la passió, i així anem enterrant causes justes i la foscor va ofegant la llum. Senyor, dona'ns la força i la valentia d'una vida coherent. Sisena estació. Jesús és assotat i coronat d'espines. Diu Joan: llavors Pilat feu assotar Jesús. Els soldats li posaren al front una corona d'espines que havien teixit i els cobririen amb un mantell de porpra. Anaven passant davant d'ell i li deien: «Salva, rei dels jueus», i li donaven bufetades.
Com ja profetitzaven els salms i els profetes, una munió de gossos envoltaven el just. Han desaparegut les multituds entusiasmades. Ara només hi ha violència externa i menyspreu intern, i una terrible sensació de trobar-se sol i sense protecció. Només el Pare que va sostenint la vida del just. Senyor, et demanem que en els moments de desànim i de crisi no ens manqui mai el teu esperit. Setena estació. Jesús porta la creu a coll. Joan ens diu: prengueren Jesús i sortí portant-se ell mateix la creu cap a l'indret conegut amb el nom de la calavera, en hebreu Gòlgota. D'això se'n diu sarcasme. El condemnat porta a coll l'instrument del suplici. Jesús va carregar-se la seva creu. Ni la va triar ni la va buscar. I ens convida a nosaltres a fer el mateix. Si algú vol venir amb mi, que es negui ell mateix, que prengui cada dia la seva creu i que m'acompanyi. Ajuda'ns, Senyor, a acceptar els maldecaps de cada dia, la creu que ens acompanya, conscients que això ens fa més solidaris amb les creus de tants crucificats. Vuitena estació. Jesús és ajudat pel cirineu a portar la creu. Ens ho diu Lluc. Quan s'enduien a Jesús, agafaren un tal Simó de Cirene, que venia del camp, i li carregaren la creu perquè la portés darrere de Jesús. En portaven dos més,
uns criminals que havien de ser executats amb ell. Quantes vegades, davant les dificultats i els problemes dels altres, pensem i diem: aquest és el teu problema, busca't la vida. Pensaments i frases que fereixen la sensibilitat, que no fan més que augmentar el dolor dels qui pateixen. En canvi, el dolor compartit sembra en el cor dels afeixugats llavors d'esperança. Senyor, dona'ns un cor humà i sensible. Novena estació. Jesús troba les dones de Jerusalem. El seguia una gran gentada del poble i també moltes dones endolades que el planyien. Jesús es girà cap a elles i els digué: Dones de Jerusalem, no ploreu per mi, ploreu per vosaltres i pels vostres fills, perquè si a un arbre verd fan això, què serà de l'arbre sec? Ho explica Lluc. No era una amenaça, era simplement un gest de compassió, un detall més de la sensibilitat de Jesús envers la dona i la seva condició de marginada en aquell temps i en els nostres. Per això, recordem ara les agressions de tota mena que nens i nenes, noies i dones continuen suportant. Senyor, fes-nos sensibles a protegir i defensar la dignitat dels més pobres, dels més febles. Desena estació. Jesús és clavat a la creu. Quan arribaren a l'indret anomenat Gòlgota, el crucificaren juntament amb dos criminals, l'un a la dreta i l'altre a l'esquerra. Els allí presents, rient-se, deien: ell, que en salva d'altres, que se salvi ell mateix, si és el Messies de Déu, l'elegit. Els soldats també se'n burlaven, tot oferint-li vinagre. Li deien: si ets el rei dels jueus, salva't tu mateix. Jesús deia: Pare, perdona'ls, que no saben el que fan. De l'Evangeli de Lluc. Jesús feia el signe de l'aliança eterna des de la creu. Els seus braços estesos beneïen i alhora abraçaven. Era la seva missa sobre el món, sense pa, sense vi,
només amb l'amor. El poble, freturós per preparar l'anyell pasqual, i el tenien a fora, a la intempèrie, entre el cel i la terra. Agonia llarga. Jesús, l'home per als altres, perdonant, excusant, intercedint per nosaltres. Coses de Déu, només de Déu. Senyor Jesús, fes-nos conscients del teu gest, de les teves paraules, sobretot del teu amor. Això ens permetrà també ser més conscients del que vol dir seguir-te fins al final. Onzena estació. Jesús promet el seu regne al bon lladre. Un dels criminals, penjat de la creu, també li deia insultant-lo: "No ets el Messies? Salva't a tu mateix i a nosaltres." Però l'altre, renyant-lo, li respongué: "Tu que estàs sofrint la mateixa pena, tampoc tens temor de Déu? Nosaltres ens ho mereixem, perquè estem sofrint el càstig que ens correspon pel que hem fet." Però aquest no ha fet res de mal i deia: "Jesús, recordeu-vos de mi quan arribeu al vostre regne." Jesús li respongué: "T'ho dic amb tota veritat, avui seràs amb mi al paradís." De l'Evangeli de Lluc. Escoltar, comprendre, perdonar. Aquesta fou la manera de viure de Jesús. Era el seu tarannà i el del Déu de Jesús. Per això li surt del cor, fins i tot quan només li queda un fil de vida. Això és Jesús en estat pur. Senyor, que mai desconfiem de la teva bondat radical. Dotzena estació. Jesús crucificat. La mare i el deixeble.
Des de la creu, Jesús veié la seva mare i al costat d'ella el deixeble que ell estimava. Digué a la mare: «Mare, aquí tens el teu fill». Després digué al deixeble: «Aquí tens la teva mare». I d'aleshores ençà, el deixeble l'acollí a casa seva. Així ens ho ha explicat Joan. La fe de la mare i del deixeble foren posades a prova, i els dos van madurar com a deixebles. Poc abans de confiar l'alè al pare, Jesús confià a la seva mare la missió de ser la nova Eva, mare dels vivents. I Joan, acollint-la, incorpora Maria a la comunitat dels deixebles. Maria de Natzaret, noia del poble, mare de Jesús i mare nostra, ensenya'ns a complir aquell consell tan teu que ens vas donar a les noces de Canà. Feu tot el que ell us digui. Decimotercera estació. Jesús mor a la creu. Ens ho explica Lluc. Ja era cap al migdia quan s'estengué per tota la terra una foscor fins a mitja tarda. El sol s'havia eclipsat. La cortina que tancava el santuari s'esquinçà per la meitat i Jesús cridà amb tota la força: «Pare, confio el meu alè a les vostres mans». I havent dit això, expirà. Jesús lliurà l'esperit. És la notícia i la descripció d'una mort, però també ho és d'una vida de lliurar-nos l'esperit de Déu, que s'estendrà pels 4 punts de l'horitzó per donar alè, empenta per construir el regne de Déu. En Jesús clavat en creu i veient també tots els crucificats de la terra, aquells que la misèria, la pandèmia, la injustícia, la guerra i el pecat en majúscules han anat sembrant de mort per tot arreu. A nosaltres ens pertoca agrair una mort tan humana i tan divina i ser bons samaritans per inclinar-nos sobre les ferides de tants pròxims, malferits als marges de la història al nostre costat. Jesús, ajuda'ns a veure l'ombra allargada de la teva creu, que també és l'ombra lluminosa del teu amor fins a l'extrem.
14a estació. Jesús és posat en el sepulcre. Ja cap a la tard, Josep d'Arimateu, membre honorable del Sanedrí, que esperava també el regne de Déu, va atrevir-se a anar a trobar a Pilat i a demanar-li el cos de Jesús. Després comprà un llençol, desclavà Jesús, l'amortallà amb el llençol i el posà en el sepulcre tallat a la roca. Després feu rodolar una pedra per tancar la porta del sepulcre. Jesús havia dit: si el gra de blat, quan cau a terra, no mor, queda sol. Però si mor, dona molt de fruit. Colgat a la terra, desaparegut de la vista dels homes. Però el Pare, amb la resurrecció, afirma que el missatge de Jesús és veritat, que ell té raó, que l'esperança no és una utopia, sinó l'única manera de sobreviure al dolor i a la feblesa humana, i que la raó d'aquesta esperança és la resurrecció de Jesús. Ell és el primer de tots els ressuscitats. Senyor, només ens resta dir-te gràcies. Amen.